Tot i la recomanació de la Generalitat d'evitar els desplaçaments a segones residències, la carretera C-16 a Berga tenia aquest aspecte aquest dijous al vespre en direcció Puigcerdà. Més trànsit del que és habitual un dijous al vespre i fins alguna retenció esporàdica. Segons dades del Servei Català de Trànsit, la circulació a l'est del Llobregat va ser un 8% superior a la de l'anterior dijous al vespre, per bé que molt inferior a una operació sortida del pont de la Puríssima tradicional. Aquest increment de trànsit no s'ha traduït en un augment de turistes a aquest pont, on les reserves amb prou feines arriben al 5% a les cases de turisme rural del Berguedà. El Consell Comarcal ha demanat ampliar el confinament municipal dels caps de setmana a un d'àmbit comarcal, però el sector no creu que aquesta sigui la solució. Per aquest pont les reserves són baixíssimes. Quan històricament era un pont molt ocupat, estem parlant per sota d'un 5%, perquè és poquíssima gent la que pot començar el dijous a venir a veure'ns. Ens penalitza moltíssim el volum de 6 persones, ens penalitza moltíssim el confinament municipal. Tot i que obrissin el confinament comarcal, creiem que no ens ajudaria encara gaire. Necessitem obrir directament Catalunya perquè el volum gran està a l'àrea metropolitana i voltants. Pel que fa als càmpings, el sector ha viscut un any molt dolent al Berguedà, amb pèrdues d'entre el 30 i el 40% en relació a altres anys. La pèrdua de clients, l'augment de costos i el confinament en dies clau els ha perjudicat enormement. Creiem que tancarem ben bé amb un 35%, un 40% menys d'ingressos, clar. Els mesos que van, són clients que tenim fixes tot l'any, els mesos que van estar aquests mesos que ens van obligar els càmpings a tancar, doncs els hi vam tenir de fer un descompte, es va fer un descompte a nivell de societat del 50%, i encara n'hi van haver molts que es van queixar. Hem perdut ponts molt importants, com és Setmana Santa, que és una temporada fabulosa, de preus de temporada alta. Llavors ve l'1 de maig, ve que sigui el Pilar. Ara aquest pont que estem parlant, nosaltres obrirem, clar, perquè puguin venir els clients el dia 7, que s'escau un dia entre setmana, i passar una nit als bungalows del 7 al 8, perquè ja sabem que de divendres a les 6 del matí fins dilluns a les 6 del matí no es poden moure. De totes maneres, ha sigut pels càmpings, ha sigut tant l'estiu com ara, no té res a veure amb el que teníem els altres anys. Res a veure amb el que facturàvem els altres anys i amb el que fèiem els altres anys. Tot el sector confia poder salvar el que queda de desembre si es desconfinen els municipis de l'àrea metropolitana, d'on provenen majoritàriament els turistes que visiten el Berguedà. Creiem que la que la gent es pugui moure serà bo, perquè a l'estiu va ser així. A l'estiu, a la que es van acabar les restriccions i la gent es va començar a moure, hi va haver un boom de gent cap a comarques d'interior i ganes de sortir, i doncs ha sigut un estiu, fa una mica de vergonya dir-ho comparat amb d'altres territoris que han passat molt malament durant l'estiu, sobretot de costa i platja, però el Berguedà doncs ha tingut un volum d'assistència de turisme molt alt, fins i tot per sobre de lo normal. Llavors doncs esperem que ara a la que es pugui començar a obrir i la gent es pugui moure, doncs la tendència sigui la mateixa i que els establiments estan fent l'esforç d'estar preparats per quan arribi aquest moment. Ara, depenem de que la gent es pugui desplaçar, perquè amb la gent del municipi, evidentment, no, a muntanya no vivim. Iniciatives com la presentada aquest dijous dels talonaris de descomptes a comerços berguedans amb què es vol incentivar el turisme són molt ben rebudes pel sector, però alerten que les necessitats dels clients han canviat i les infraestructures tecnològiques de la comarca encara no responen als nous costums turístics. El sector espera que la situació s'estabilitzi a principis d'any per poder preparar la campanya de Setmana Santa amb certes garanties. Si no, alerten que alguns establiments i empreses hauran de tancar definitivament perquè no podran sostenir el ritme de pèrdues que el confinament els està ocasionant.